La manera millor de presentar un projecte com aquest, Tothom en marxa, és començant parlant d'una zona despoblada, una zona amb dificultats de moviment. Parlem de 8 pobles, que és la comunitat de municipis Garrigues Altes. Aquests 8 pobles comparteixen el CAP, comparteixen el centre de la gent gran, comparteixen moltes activitats, però els hi manca la manera d'anar d'una població a l'altra a l'hora de fer aquestes activitats, sobretot quan parlem d'infants i de gent gran, perquè no tenim cap servei públic ni privat que faci aquestes línies. Vam començar el projecte treballant les activitats extraescolars a les Garrigues Altes. Tenim un cert problema, que és la mancança d'infants, del número d'infants. Per poder fer això a les Garrigues Altes hem pensat que no podíem fer-ho poble per poble, sinó que havíem d'ajuntar tots els nens de tots els pobles. Llavors podríem conformar aquests grups mínims per poder fer les activitats. Llavors vam agrupar totes les AFES de les Garrigues Altes i vam començar a treballar, a pensar la idea, no? Pensar idees de com podíem fer que funcionessin les activitats extraescolars. En això va sortir la idea de que necessitàvem millorar la mobilitat, que era una part essencial perquè els infants poguessin anar a fer activitat als diferents pobles de les Garrigues Altes. Comptem amb les famílies, comptem amb la gent gran i comptem amb les empreses de mobilitat. Aquest és un projecte pilot per començar a veure com ens podem moure d'una població a l'altra. Si tot funciona, la intenció és poder tenir un transport que faci totes les línies possibles entre els 8 municipis per poder accedir a totes les activitats que es proposen en els 8 pobles. El desplegament del projecte Tothom en marxa ha de significar millorar la vida quotidiana de totes les persones que viuen a les Garrigues Altes.